Un motorista va morir ahir a la nit en un accident de trànsit en xocar amb un senglar vilobí d'Onyà. La víctima tenia 35 anys i era veí de Vilobí. L'accident de trànsit fatal va produir-se cap a 10:15 de la nit a la recta de Can Terrer. Els Mossos d'Esquadra investiguen les causes del sinistre mortal, però les primeres indagacions apunten que un senglar va irrompre al mig de la carretera i en aquell moment un cotxe que circulava per la via hi va xocar. L'animal va quedar estès a la calçada i la moto que va venir després per la mateixa via no va poder evitar també impactar-hi. Això va provocar que el motorista sortís projectat de la moto i acabés perdent la vida. Durant la mateixa nit es va produir un altre accident de trànsit al mateix municipi, però en aquest cas a l'AP7. El cotxe anava en sentit Barcelona i, sortosament, va acabar amb un ferit lleu, segons indica el Servei Català de Trànsit. Amb aquest ja són 11 els motoristes que han perdut la vida en un accident de trànsit a les comarques de Girona des de principis d'any en vies interurbanes. Això representa més de la meitat de les víctimes mortals d'accidents en carreteres, que ja s'eleven a 20 des d'inici del 2023.